segon episodi del podcast Branding Escolar. Però què és el branding? Branding ve de brand, en anglès, marca. En parlem tot seguit. Branding escolar. El podcast per fer de la teva escola una gran marca. Hola, soc Miquel Rossi, filòleg i dissenyador gràfic. Soc assessor i formador en branding en l'entorn educatiu. Dissenyo identitats gràfiques i dirigeixo la marca d'algunes escoles. Em podeu trobar al web brandingescolar.com. Què és el branding, dèiem? Doncs branding ve de brand. Brand és marca en anglès. Per tant, branding és gestionar la marca. Nosaltres no creem la nostra marca perquè sempre estem deixant una marca en els altres. El que podem fer és gestionar-la, és a dir, orientar-la i consolidar-la. Però sempre existeix la marca. La marca no és el logo. Per a la marca el logo és important, en parlarem, però la marca va més enllà del logotip. La marca és com som percebuts pels altres. Això és la nostra marca. Del que es tracta, doncs, és d'orientar la nostra marca en la direcció que a nosaltres ens interessa. Quina és? Doncs la de reflectir la pròpia identitat. No ens podem inventar com som. En un entorn educatiu pot resultar una mica, no diré molest, però sí xocant potser parlar de marques. Algunes persones de seguida els ve al cap una visió comercial. Pensen que la marca és la manera de vendre un producte. En l'actualitat això ja no és així. Ens podem trobar moltíssimes entitats, no? Penso ara, per exemple, en Open Arms, en Càritas, en Amnistia Internacional, que gestionen la seva marca d'una manera molt professional. Per tant, no es tracta ja de plantejar-nos-ho d'aquesta manera. El que hem de veure és que la marca és un instrument de comunicació i és en l'entorn de la comunicació on ens hem de situar, perquè el que ens fa la marca, com hem dit fa un moment, és expressar millor la nostra identitat. I a tots ens interessa expressar millor la nostra identitat. L'experiència diu que quan es gestiona una entitat, per exemple una escola com a marca, en primer lloc es coneix molt millor internament perquè s'ha fet una reflexió sobre la pròpia identitat i per tant s'expressa millor també aquesta identitat, s'explica millor l'escola. En segon lloc, s'ordenen tots els canals de comunicació, potser també pel fet que s'ha de donar una unitat d'estil gràfic. La web, les cartes, les newsletters, les xarxes socials. Queda tot molt més sistematitzat, de manera que fàcilment la comunicació es farà millor també. I en tercer lloc, es facilita que pugui ser una marca estimada. Ja parlarem un dia de les love marks o citobrands. Una escola té una capacitat de ser estimada grandíssima. Doncs bé, gestionar-se com a marca facilita que això sigui així. Acabem de dir que ens estem referint a marca no en termes comercials, sinó comunicatius. I, per tant, això ens porta immediatament a parlar de semiòtica, a parlar de signes. En el sentit de Saussure, és a dir, un signe és un significant que expressa un significat. Una marca, per tant, és un significant, és a dir, una cosa que es capta pels sentits, principalment per la vista, però també per altres sentits, que m'està expressant una idea mental. Aquesta idea mental és la identitat, en aquest cas, no? Bé, doncs, entenem-ho així d'aquesta manera. Quan parlem d'un significant, és a dir, d'una cosa que es capta pels sentits, estem parlant de la marca gràfica, estem parlant del logotip, els colors corporatius, la tipografia, etc. Però no només d'això, també d'una cosa molt més important, perquè també pels sentits es capta, per exemple, el comportament de les persones, que és part essencial d'aquella marca i que serà també el que expressarà la identitat. Per tant, quan parlem de branding, no hem d'arrufar el nas pensant que es tracta de gastar diners en coses que no són l'educació. No ens imaginem multinacionals amb uns departaments plens de dissenyadors gràfics que porten mitjons de colors amb ratlles sorprenents i que tenen tots un Mac. No es tracta de gastar recursos. És una cosa molt més simple, parlar d'estratègia. I l'estratègia és gratis. Està en el cap, en el cervell de les persones. De fet, una directora d'una escola petita que pensa en la seva escola mirant com fer les coses millor, mirant com comunicar-les millor, mirant què fa la competència, sense saber-ho, està fent branding. Perquè quan pensem de quina manera volem que ens vegin, perquè ens interessa que ens vegin tal com som, estem fent branding. Una escola pot voler que la vegin com prestigiosa, innovadora, puntera. O una altra, per exemple, doncs no.
prefereix que la vegin com pròxima, inclusiva, humana. Doncs bé, el branding és allò que fem per aconseguir-ho. Perquè, no ens enganyem, la nostra marca no està en nosaltres mateixos. Hi ha qui planifica les accions de branding i pensa que aleshores tot el que està fent ja és la seva marca. No, la seva marca està en el cervell dels altres, en el cap dels nostres interlocutors, en el cap de les nostres famílies, del cap de les persones que reben els nostres missatges. Allà està la nostra marca. I per tant el branding és el que fem per incidir-hi, pensant que no som els únics que actuem. Si el branding és el que fem perquè els altres pensin el que volem que pensin de nosaltres, no podem oblidar que el que volem que pensin ha de ser real. És a dir, buscar tenir una imatge extraordinària doncs que no es correspongui a la realitat és molt nociu per nosaltres. Hem de pensar, primer de tot, hem de saber com som i hem de reflexionar al voltant de la nostra identitat, perquè en el moment que reflexionem sobre la nostra identitat, per poder-la expressar millor, en primer lloc trobarem coses que hem de millorar. Qualsevol acció de branding significa un compromís, perquè quan jo estic dient ser d'una manera determinada, m'estic comprometent amb els meus públics a complir allò que estic dient. Què us sembla? Us importa el que els altres pensin de vosaltres? Us sembla important, doncs, el branding escolar? Tindrem més alumnes si tenim una bona reputació, si tenim una bona imatge? Algú dirà, però escolta'm, això no és el màrqueting educatiu? Bona pregunta. No és el màrqueting educatiu, però té molt a veure. En parlem el pròxim dia. Gracias.